Més d'11.000 atletes es van aplegar el segon diumenge de març a la localitat de Maloja, al cantó de Grisons, per iniciar una de les proves d'esquí de fons més emblemàtiques a nivell mundial, l'Engadin Ski Marathon, amb un recorregut de 42 quilòmetres. Hi havia moltes ganes després de 2 anys sense poder organitzar aquesta prova, amb 52 edicions de bagatge. En categoria masculina, ràpidament va obrir forat al capdavant un grup de 8 corredors que van anar alternant les posicions fins a arribar al darrer quilòmetre, només 5. El més ràpid va ser el suís Roman Furger, que es va imposar el 4 cops campió olímpic Dario Colonna. El circuit passa per diverses localitats, com la de Sant Moritz, i una noia nascuda precisament aquí, Nadia Kalin, i de només 20 anys, va ser la que es va imposar en categoria femenina, per davant de les franceses Céline Chopard i Enora Lotillier. Es tracta d'una cursa amb corredors molt professional, però el gruix principal són aficionats, que li donen un caire festiu, i amb participants d'edats molt dispars. El més jove tenia 15 anys i el més veterà, 93.